and over Nick McLeod. That's just unbelievable. Side, and then right here, the missed tackle, the strength he shows, and he gets all the way to the corner. It's Williams inside the five. Williams carries defenders into the end zone. Touchdown! Winston to the 10. He hurdles to the 5-yard line. To the 2, to the 1. Touchdown, Florida State. In trouble! And he goes down. Loose ball in the end zone. Hutchinson there. Touchdown, Wolverine! College a sac. Hola a tots i totes, benvinguts a un nou programa de College a sac, programa número 40 ja, 40 programes portem ja, nois. Déu-n'hi-do. Sí, són uns quants. I avui bé, estic aquí amb els dos companys habituals dels podcasts de cada dimarts. Albert, què tal, com estàs? Molt bé, ja hem començat a veure el college de veritat a partir de la Week 4, molts duels de la conferència, i on hem començat a veure alguns equips que ens han començat a treure de lloc. Vull dir que ja no és tan fàcil la cosa. Sí, està interessant. Ja no és, trobes un equip que li fumaràs una pallissa segur, no. Sinó que et trobes equips que ja t'hi jugues més les garrofes, que les victòries o les derrotes compten més a nivell de conferència i que et poden penalitzar molt més tant a nivell de conferència com a nivell de top 25, en cas que hi siguis, si perds. Xavi, què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Ha estat una setmana molt entretinguda, plena d'upsets. Ja vam dir la setmana passada que ara aquesta setmana començava a servir per destapar impostors, no? I ha estat uns quants upsets. Totalment. Sí, és una bona definició per... Però, de fet, és el que vam comentar, el que teníem en el títol del podcast de la setmana passada, que ara comença el bo, ara comença els partits emocionants que decideixen coses, diguem-ne. Perquè sí, és veritat, per exemple, hem tingut després en parlarem, el partit de la SEC, Alabama-Vanderbilt, que ha sigut un passeig, que ja s'esperava possiblement, però no tant, a partits que han arribat inclús a dues pròrrogues, com ara veurem quan comentem els partits. Vull dir... menys els tres primers del rànquing, Oregon, Georgia, no, Alabama i Ohio, del 4 al 11, o sigui, del 4 al 11, han guanyat o han perdut per una anotació. Sí, han sigut partits que no s'han decidit fins a... O sigui, no era... No has arribat a mig partit amb tot decidit ja. No. Sí, més aviat al contrari. Molt bé, doncs per repassar el que són els partits d'aquesta setmana que hem acabat ara mateix, de la jornada passada, farem servir com cada programa el semàfor, que bueno, ens ajuda força a tenir un guió per la gent que ho estigui veient, la gent que ho senti després per iVox, ja anirem comentant així de veu perquè puguin veure, puguin seguir una mica el guió. Doncs bé, comencem el semàfor, com sempre, amb el color verd. El primer equip que tenim és Clemson. No em faré un monòleg jo de Clemson, sinó que us deixaré a vosaltres que parleu de Clemson. No vols parlar de Clemson? Parlar. Bueno, ja que comencem a parlar d'aquest partit, vull comentar que el partit el vam estar veient, era un partit que donàvem per a l'ESPN Player, i ens vam ajuntar 8 persones per veure el Discord i vam estar comentant tot el partit, doncs què passava, què no passava. També vam estar comentant resultats d'altres partits, coses que estaven passant. Era com una espècie de gran central de dades, amb la qual cosa us convidem els dissabtes a la tarda. Intentarem ser-hi un de nosaltres per compartir, ja que aquest any ens hem agafat a l'ESPN Player, senyor ESPN, tornem a fer propaganda. Doni'ns una mica el pressupost per poder pagar-nos les eines que fem. Doncs la veritat és que va estar molt bé, perquè a més s'hi va ajuntar, hi va venir gent que no, que habitualment, o no, gent bastant nova.
I bueno, el partit de Clemson va ser Clemson amb Wake Forest, va ser un partit, dos equips arranquejats, un partit que a mi em va agradar molt, també em va fer patir molt, òbviament, sent seguidor de Clemson, però va ser un partit que em va agradar molt, precisament per el que comentàvem abans, no es va decidir fins al final, de fet, vam anar a dues pròrrogues i vam veure dos equips doncs, que a nivell defensiu van apretar molt i a nivell ofensiu van estar, trobo jo, que força encertats. Albert, Xavi, no sé què opineu vosaltres. El Xavi era en el Discord, no sé quin va ser. Sí, teva... A mi em va semblar un partidàs, els dos quarts d'hora van estar molt bé. Potser Hartman va tenir un playbook més senzillet, no es va complicar tant la vida, però va estar molt bé, no va cometre errors. I jugar l'LA em va agradar moltíssim. Va estar molt... Abans parlàvem una miqueta d'ell, va estar molt precís. I així com a una dada curiosa és que va convertir 16 de 23 tercers downs, algun d'ell llarg, i que s'ha de tenir també pues, molt saber estar al camp per una situació així, que saps que a més que mires a la llarga, ser precís i col·locar-la, no? I va ser, m'agrada molt, i molt mèrit també Wake Forest, anotar els punts que li va anotar a una defensa com la de Clemson, de les més potents, tot i que, bueno, la secundària va fer pena, però m'agrada molt. Així, sí, la secundària tenia el strong safety titular lesionat i tenia tres rookies que els pobres... Excuses. Sí, com deia l'Albert abans, se'ls van violar, diguem-ne, els van pobres... Se'ls van menjar amb patates. A mi, els cornerbacks de tot l'equip, vull dir, les rutes exteriors van estar molt, molt superiors a l'atac de la defensa. Després, per mi, la clau principal va ser la línia de Clemson. Correcte. Que crec que va protegir a Ugalei com mai. I això, vull dir, per mi els cornerbacks dels dos equips em van decebre, sobretot els de Clemson, perquè són tios 5 estrelles, bueno, són tios en teoria potent. I res, per, com a curiositat, no sé si us vau fixar el número 11 de Clemson, Brigi, que és el tackle defensiu, per mi és el millor jugador que hi ha a Clemson. Aquesta setmana se li va morir la germana. Jo, el divendres, ja el donava que no en jugaria. Va jugar i estaven els pares a la grada. No sé si vau veure al final, sí, com el pare baixa i comença, no sé, encarar-se, no deia encarar, però el toma, davant, sí, de l'afició de Wake Forest. De fet, bueno, hi havia nervis, jo entenc, una situació bastant dramàtica, però no crec que sigués positiu que jugués, però bueno, això... No, crec que... la família, jo no m'hi ficaré. Crec que va ser la setmana passada, no va jugar, se li va morir la germana la setmana passada, em sembla que era, però tampoc se l'esperaven aquest i al final va jugar. I em va sorprendre el fet de veure'l. I sí que és veritat que la línia defensiva de Clemson... és de les millors del campionat, no li posaria una posició dins de lo que és el campionat, però sí que va defensar molt bé. La línia ofensiva li va donar la vida avui a Galilei, és a dir, si va fer, al meu punt de vista, si va fer tot el que va ser gràcies a tenir una línia que li donava temps per menjar el primer plat, el segon plat, les postres, el cafè, el puro i tot el que volgués. Vull dir, li donava la vida. I després tenint un tio com Shipley, que per mi és un dels millors running backs de la Lliga, sophomore aquest any, que és brutal. És brutal veure com corre, com li obre espais la línia ofensiva i les apples aprofita. El touchdown que va fer, el control del cos que va tenir, descomunal. Vull dir, el van intentar tirar a terra, va girar sobre si mateix, mà a terra i va allargar l'altra mà per fer tot joc, que van estar els àrbitres mirant aviam si la pilota travessava abans la vertical de la zona d'anotació o li tocava abans el colze a terra i al final va ser touchdown. I, bueno, va ser un partit, el primer partit que juga contra un rival ranquejat, si no recordo malament, però els primers tres han sigut
com de costellada, ha sigut el primer doncs, a avaluar una mica. Dada positiva també, van anotar un touchdown els dos tight ends de Clemson. I a mi em va agradar molt el QB de Wake Forest. És a dir, la veritat és que em va agradar molt. Va fer un o dos touchdowns, va fer? No me'n recordo, però el tio... No sé, però penso que a mi el problema de Hartman és que té una malaltia, lesió bastant xunga i que tema de trombosis, articulacions i que és difícil que tingui continuïtat a l'NFL. Sí, però en aquest es va créixer i li van sortir les coses. Vull dir, a mi la veritat és que em va agradar molt. Sí, no va cometre errors, de fet. Va, tampoc no, crec que els dos primers partits va ser baixa i ara ha tornat, però ja et dic, té problema de trombosi, bueno, vaig estar llegint i tampoc en sé molt d'això, però semblava bastant... Diguem que no se li... No se li... Que no li pugui donar una continuïtat a l'NFL. Sí. Vull dir que no pugui exigir-se un màxim nivell molts anys. Bueno, doncs hem parlat de Clemson. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Xavi, Albert... Jo crec que ho hem dit tot. Perfecte. Sí. Doncs passem al següent equip que tenim a color verd, que és Tennessee. Albert, vols començar tu? Tennessee, bueno, jugava un dels partits més igualats i partits de la setmana contra un rival també de la SEC, més Florida. De fet, ho va ser d'igualat? Sí, va ser molt igualat. Va guanyar Tennessee 38-33 a Florida. I, bueno, va ser un partit molt igualat fins a l'últim moment. Vam veure un Richardson, que és el QB de Florida, llançant molt. I la veritat és que a mi Tennessee em genera bastant com a equip sòlid. Vull dir, crec que és un equip que pot ser top 10 fàcilment. I Hooker, que és el QB, bastant correcte. Albert, ai, Xavi? No el vaig veure, aquest partit. No el vaig veure. No, vaig veure el resum i no, vull dir, amb el resum tampoc em vaig acabar de tarar gaire del dubte principal que tenia jo, que era si Richardson és un tio útil o no, perquè, clar, veus que fot 450 i pico iardes, però que, clar, també ha fotut 24-44. I, clar, al final el resum et fica en nubó, no... I jo crec que tampoc, perquè és molt irregular. Em sembla que té pics i no sé. I és el dubte que tenia. Jo el volia veure, bàsicament, volia desvetllar dubtes amb Richardson, però... Richardson és un QB amb una capacitat física brutal, un braç brutal. Però que si fa liades i regala pilotes, vull dir, com si el cap no li anés tan bé com les cames. Ja, sí. És un jugador que, bueno... Jo Tennessee és un equip que he vist aquestes jornades i la veritat és que m'està agradant molt. Vull dir, trobo que és un equip que és molt vertical i mira molt endavant. És a dir, té part bona i té part dolenta, òbviament. Vull dir, si ets molt vertical, les jugades no tens a l'atac molt poc temps al camp i llavors la defensa pateix. Però és un joc molt agradable de veure. I jo he vist un parell de partits de Tennessee i la veritat és que m'han agradat. Hi ha equips que aquesta temporada m'estan agradant molt i un d'ells és Tennessee. Vull dir, jo trobo que el cubi que tenen, que es diu, no me recordo com es Hooker, diu. Hooker, no? El Hooker. A mi la veritat és que em va agradar molt. Vull dir, molta mobilitat. Em va donar la sensació que quan tocava sortir del pocket sortia, és a dir, que no era el típic que deia vaig a fer una jugada jo contra el món o... vaig fer una primera lectura i no veig ningú a passar, surto? No. M'ha donat la sensació que el tio buscava opcions i quan tocava sortir perquè no tenia opcions de passada o perquè veia forats en l'àrea ofensiva, sortia. No sé si és una sensació meva des del hooliganisme o el espectador de cervesa que sóc i no massa tècnic, però em va donar aquesta sensació. I ja dic, Tennessee és un equip
que m'està agradant molt aquesta temporada. I el partit va ser molt igualat i un final molt ajustat. Vull dir, a mi la veritat em va agradar molt. És un dels partits que recomanaria d'aquesta jornada. Sí, totalment. Sí, sí. Molt bé, doncs passem en el tercer partit, el tercer equip que tenim al semàfor verd, que és Minnesota. Jo Minnesota l'hem posat perquè crec que s'ho mereix, va guanyar Michigan State 34-7, amb una defensa molt sòlida, i per mi té un bloc de jugadors, diguem, Ibrahim, que és el Remember, que a mi m'encanta. És un jugador que crec que ha patit dos lesions greus i que aquest any està rendint. Per mi l'any passat, abans de començar la temporada, per mi era el Remember Code, el draft, i es va trencar, crec que el primer o segon partit a l'Aquiles, i aquest any ha tornat bé, però físicament és bastant d'incògnita de saber què tal. I després el Cubi és Tanner, que també a mi em sona, no sé quan porta, però també veterano. I, bueno, s'han fet un equip molt sòlid, amb una defensa sòlida, un joc de carrera bastant sòlid, i ja et dic, molt correcte i m'està agradant molt. Van guanyar Michigan State, que és un rival potent, en teoria. No. I pel que estic veient, va guanyar la pallissa. Sí, sí, 34-7. Sí, sí, jo no l'he vist aquest partit, però ara mirant els resultats dic, déu-n'hi-do. Sí, aquí el que destaca és la forma de guanyar, perquè que guanyessin, doncs una cosa que estava ahí, però la forma de guanyar a mi va ser una sorpresa molt gran. Sí, clar, sí. També veient l'atac de Michigan State, que ja no pilota ningú, doncs deixa de ser tanta sorpresa. Perquè sí, realment el Cubi de Michigan no em surt tan... Torpe, es diu? Torne. Estic veient aquí el resum de les anotacions i Michigan State no va donar l'únic touchdown fins que a 17 segons del final. Sí, sí, vull dir algú, la defensa de Minnesota va ser molt superior. Sí, sí, vull dir, estic veient aquí... No sé fins a quin punt és que sempre hi ha una part de mèrit, però també una part gran de mèrit. Clar, o sigui, una mica de les dues coses, no? Però crec que els espartans també van facilitar molt que la defensa de Minnesota estigués també. No els hi van, no sé... Sí, és una d'aquelles coses que mai saps, si realment un equip no fa les coses per mèrit de la defensa o per de mèrit de l'atac. Però, bueno, no, en aquest cas, a mi és una cosa que m'agrada molt veure quan veig partits així, perquè ja m'ha passat un parell de vegades la temporada passada, de partits que els veus el resultat i dius, ostres, això ha sigut una pallissa. Després et mires el resum de notacions i veus que realment no ha sigut tan pallissa, sinó que ha sigut que els últims 5 minuts l'equip que ha guanyat ha fet dos touchdowns i s'ha acabat el partit d'aquí, però que fins a final de tercer quart, començament del quart, han anat justos. Aquí no, aquí és 7, 14, 17, 24, 31, 34 i després, a falta de 17 segons, 34-7. Vull dir, fan el touchdown, però és impressionant i tenint en compte el nivell que tenia Michigan State la temporada passada. Sí. Vull dir, es va menjar a Michigan en el duel que van tenir. Si no recordo malament, va guanyar Michigan. No, jo crec que va guanyar Michigan al final. Pues però igual, crec que... Però molt just, no? Igual fa dues temporades, sí. No sé. Sí però va estar ajustat al partit, sí, va estar igualat. Sí, però l'any passat també un senyor, Kenneth Walker, que cada partit corria 150 yardes. Sí, i aquest any, doncs, Berger, que és un transfer de Wisconsin, no està trobant el camí. Però, bueno. Bueno. Molt bé, doncs, tornem al semàfor. Hem agafat una mica de... I ens anem a Kansas State. Per mi, quasi l'upset de la jornada.
No sé què opina el Xavi. Un d'ells. Bueno, sí. Com del seu equip estimat. Sí, un dels upsets, segur. No, aviam, a mi em va sorprendre com Kansas State va violentar tant a la defensa d'Oklahoma, tenint en compte que és una defensa potent amb un gran entrenador de defensa, però és que els hi van córrer com van voler. Tots, fins i tot Adrián Martínez, tinc aquí apuntat. Va, va fer tres touchdowns, el tio. Va fer tres, però és que els hi va córrer 148 yardes. O sigui, vamos. I va fer quatre touchdowns de carrera. O sigui, és que els hi va córrer... Va fer un cubismic i tot, el tio. Jo, és que en total 235 yardes els hi van córrer a Oklahoma. Això, clar, és... Sent Oklahoma i sent Kansas State, pues es té molt mèrit com van rebentar, com els van pillar la mesura a la defensa. Mm, sí, sí, a mi em va donar la sensació que Adrián Martínez, per mi és que potser el jugador de la jornada, podem dir, un jugador que l'any passat que estava a Nebraska i que, bueno, perquè està a Petres, però seria dels pitjors cubis que hi havia, i la veritat és que em va sorprendre tant a nivell de passe com a nivell físic. Sí, sí. Vull dir, va córrer el que voler i després Kansas State té un running back que me deixo 50, que és rapidíssim, que a mi m'encanta i que veure un partit d'ell és superdivertit. Com es mou entre tackles, com, bueno, a mi Bauman m'agrada moltíssim. A mi em va donar la sensació que Dillon Gabriel es va quedar molt sol, ho va intentar. Va jugar bé. Sí, sí. Sí, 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 però que no va, o no va trobar bé el com moure l'equip o que no li van respondre. No, però tot i així van fotre 34 punts. Sí, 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 sí. Jo crec que va ser un problema de defensa. Sí, clar. De l'atac. Tu fas 34 punts, però clar, si te'n foten 41... Bueno, sí, és que si et corren, si et corren tot el que volen i t'enxufen... Bueno. No, clar, i tens que el Cubi et fa 3 touchdowns, 3 o 4, has dit, Albert? Jo crec que em va fer 4 de carrera. Em va fer 4 de carrera. 4 de carrera. Em va fer i un de passe. Exacte, vull dir, imagina't. I aquests no van jugar a pròrroga. No, aquests no van jugar a pròrroga. Però sí, sí, és una de les sorpreses de la jornada. Sí, sí. No sé si heu vist ara aquí un moment el vídeo del running back que comentava... és aquest petit que a mi m'encanta també, com les ganes que li posa quan va a fer protecció de passe, quan ell va a protegir. Veus un tio de metre, no sé, metre 70 i com és aquest, joga és aquest 22? Contra tios de metre 90. És aquest, 20, no aquest 22 que dius? El, sí, el crec que sí. És un petit, sí. Sí, sí, sí. Sí. Sí, sí, és divertit de veure'l jugar. Però, doncs, bueno, sí, ningú s'ho esperava que guanyessin. No, no. De fet, si no recordo malament, ara ho comprovaré una altra vegada, però Oklahoma és la baixada més gorda, ho veurem després, en el rànquing d'equips. Òbviament, perquè va ser la sorpresa majúscula de la temporada. Estaven al 6, també, no sé, sí, jo sí. Si era... Li passa una... Vull dir... No, bueno, ha baixat 12 llocs, sí, sí. Està sí, clar, clar, no, no, clar. Però és que estava al 6. Està dient que els estava una mica regalat. Home, és que estava al 6 per haver guanyat a Texas El Paso, a Kent State i a Nebraska, que es guanya tothom a tots els aspectes. És que... estaven al 6, home. Sí, sí, sí. Bueno, per nom, òbviament, sí. Sí. És a dir, són aquelles coses que passen. El que dic jo sempre, bueno, que en aquest cas, jo ho he dit moltes vegades aquesta temporada, Clemson està número 5 pel nom que té. Està jugant bé o està justificant de moment, perquè està fent, bueno, ha guanyat tots els partits, però, bueno, ara li començarà quan s'ha de demostrar, i aquí, doncs, Oklahoma ho havia de demostrar aquí i no ho va fer. Amb la qual cosa, doncs... Sí, anem a acelerar una miqueta. Sí, accelerarem una miqueta, perquè si no... Bueno, el següent que tenim és Florida State. El meu, juntament amb Tennessee, un dels equips que a mi m'està agradant més veure aquesta temporada.
un partit que a mi vaig veure amb Boston College. Els pobres estan en hores baixes, Boston College. El pobre Jurkovic, el pobre està, jo crec que agafarà una depressió aquesta temporada perquè, hòstia, dues intercepcions, és sènior, vull dir, si no recordo malament, s'ho està jugant tot en aquesta temporada i no li estan sortint gens les coses. Te'l mires, per exemple, a Fantasy amb puntuació negativa i no està, vull dir, li van fotre una pallissa a Florida State, a Boston College, de 30 punts. Vull dir, 44-14. I la primera jugada del partit ja va ser premonitòria. Kick return, touchdown. Vull dir, un partit que no va tenir massa història, però sí que a mi, bueno, ja us dic, Florida State a mi m'està agradant molt aquesta temporada, a part de tenir un dels logos més xulos o que a mi m'agrada més. Però a mi em va agradar molt, la veritat. No sé si heu vist el partit vosaltres. Jo no, tampoc. No l'heu vist. Llavors m'he quedat jo a gust i us ha anat fantàstic que jo l'hagi vist, no? Sí, sí. Perquè si no, vull dir... Però és això, és un equip que a mi aquesta temporada m'està agradant molt veure'l. Vull dir, porta a guanyar tots els partits i jo us recomanaria, tot i ser pallissa de 30 punts, que el veiéssiu per veure com juguen aquesta gent, que ja m'agradarà molt veure'l contra Clemson. Aquesta jornada no, però anterior sí. Quin QB va jugar? Va jugar a Travis o va jugar al... Va jugar a Travis, sí. Va jugar a Travis. Bueno, això era curiós, perquè recordem que la setmana passada van canviar la meitat del partit després de, no sé si dos o tres d'acceptacions. Sí, jo ho he mirat i juraria que... Van guanyar amb el QB 2. Això era curiós també... Si tornava a Travis, si no... Doncs sí, sí, jo almenys vaig estar ruminant i no em vaig fixar si el van canviar en algun moment, però a mi em dona la sensació que jugava tot el partit d'ell. Però, bueno, ja dic, un partit, els pobres Boston College, aquesta temporada ho passaran molt malament. Més els hi val fer reestructuració perquè, no sé si van... que els han perdut tots, no me'n recordo, ara ho miraré, però Déu-n'hi-do. Passem al semàfor taronja, Alabama, no comentem. Jo aquí faria un resum ràpid. Sí. Diria que Alabama, Ohio State, van guanyar sobrat. Vull dir que és un taronja quasi verd, perquè van fer les seves feines sobradament. Oregon tenia un rival difícil com Washington State, que va guanyar de 3 o de 4, no me'n recordo. Sí. Sí, jo aquí Washington State sí que faria un parón, perquè a mi Washington State em va agradar bastant, eh? Sí. Sobretot la primera part, el que passa és que al final Oregon és Oregon i el partit dura el que dura i al final es va imposar, però aquí Washington State Cameron Ward. I Cameron Ward, a part de la... Mira, va fer dues intercepcions, però a part de que són les intercepcions ho va fer molt bé. O sigui, jo crec que va ser bastant... Em va agradar bastant. Després la va liar, però clar, al final és que és Oregon. Sí. Jo estic d'acord amb això que diu l'Albert, que i ho comentàvem abans, els tres, el top 3 del top 25, el de Georgia, Alabama i Ohio State, estan uns quants passos per sobre de la resta, o almenys a mi és la impressió que em dona pels partits que he vist i els resums que he vist. I és això, vull dir, els tenim aquí perquè van fer el que havien de fer, que era guanyar de molt, sí. Però no, els partits no tenen massa comentari a fer. Sí, per dintre d'això potser Alabama, Ohio seria un taronja tornar verd, Oregon i Texas Tech i Texas A&M seria un taronja alt, sí. I Michigan per mi seria un taronja raspat, perquè van guanyar, però molt just, i com diu el Xavi, robando un poquito, no? A la Michigan... Texas A&M jo l'he vist i la veritat és que va estar molt bé, Arkansas. Sí, i a més, estava millor rankejada, bastant millor Arkansas aquesta setmana, clar. Arkansas sí. Que estava a l'11 i Texas estava al 20 i pico. Va ser un partit, es va decidir 20-23, no, que jugava a l'AT&T Stadium. Per mi va ser el millor partit com a partit. A mi és el que més em va agradar tot el cap de setmana. Amb més nivell, sí. El partit, un partit totalment sec,
de la SEC, amb molt bon joc de carrera, joc aeri sense pràcticament... De fet, va guanyar el que va cometre menys errors. I encara així, Arkansas, l'últim li va fotre el pal, literalment el pal. Home, jo Arkansas, tal com ho vaig veure, el primer quart va ser per Arkansas i després Texas A&M va dominar. Sí, i... perquè el primer quart va començar d'una forma molt estranya i això també té el mèrit de Texas A&M de no es van venir avall. Però després, encara així, Arkansas, després d'haver-se deixat remuntar, entre cometes, també va saber respondre, no? Vull dir, a mi va ser el partit que més em va agradar. I després parlarem del rival que té Arkansas aquesta setmana. Que aquesta setmana té un partit important contra Alabama. Sí, correcte. He mirat abans. Veurem què tal. Aquest partit va tenir una... A mi el que no em va agradar d'Arkansas és el cubi que té, Jefferson, que em dona la sensació que corre quan no li toca. I va voler resoldre cap al final amb un touchdown saltant per sobre de la línia de la OL i la línia defensiva i a la que va saltar li van prendre la pilota i va ser un pick six. O sigui, un pick six de la zona de notació que anava a notar Arkansas a la seva pròpia end zone i inclús amb un pass entre jugadors de Texas A&M, entremig. Vull dir... Jo crec que aquesta jugada l'haguessin hagut de plantejar d'una manera diferent i no anar al... Perquè a més hi havia molts jugadors, vull dir, va saltar amb la pilota en plan Superman i clar, li van prendre i el Superman es va convertir en Superraton potser o en menys, saps? Sí, però Jefferson és un cúbic molt físic. No sí, sé, pesa, sí, ho és, ho és. Pesa moltíssim. És un cúbic que per ser cúbic, vull dir, tot ell és molt fort. No, i que per lo gran que és té molta mobilitat, sí, sí, totalment d'acord. Sí, doncs, pues, si aquest no et va agradar, el Max Johnson, el dels Aggies, ja també déu-n'hi-do. Vull dir, no, els Aggies els va salvar el running back, el Davon Akane. Akane, Achane, no sé com és. Akane els va salvar. Va ser un molt bon partit, però sí que és veritat que els cubis no són dels millors. No. Bueno. I després tenim aquest, hem comentat ja tots els de el semàfor groc, bueno, en taronja, i anem per vermell, Miami. Jo Miami per les sorpreses de la setmana. Van ben perdre contra Middle Tennessee, un equip de Group 5, vull dir, no era d'esperar. I bueno, a mi em va decebre moltíssim. Van canviar el QB i Van Dijk, el van canviar el tercer, quart, va debutar Jake García, que és un jugador que és Reggie Freshman, que va sortir a Netflix d'una d'aquestes sèries que van fer, i que jo esperava molt d'ell. Em va decepcionar l'última jugada, podien ficar-se en el partit i va ser una cagada, un mal passe. Miami però, ha perdut els dos últims partits. Aviam si aprofiteu la setmana que ve que jugueu contra ells. A veure què tal. Si els pilleu en hores baixes i els hi foteu una bona pallissa. Perquè... Però sí, jo ara estava mirant perquè em donava la sensació que havia perdut tots els partits. I no, va guanyar els dos primers. Sí, Miami. Sí, jo crec recordar que les primeres jornades anava... Sí, però va guanyar en Bethune 70-13, sí, això sí. Però clar, i contra Southern Miss 37, però després amb Texas A&M va perdre i ara ha perdut amb MTCU, vull dir que aviam com estan aquesta gent ara, després d'aquestes dues derrotes. I ara sí, és quan comença a venir el calendari xungo, diguem-ne. Sí. Ja ara, com a dada curiosa, la història estava a favor de Middle Tennessee, perquè s'havien enfrontat dos vegades anteriorment, a l'any 1931 i a l'any 1932, i els havia guanyat Middle Tennessee. O sigui, que van 3-0. Sí, sí. Vale. Ho podran explicar als seus nebots i als seus nets, aquesta gent. Nosaltres, la nostra universitat ha guanyat tres vegades a Miami. Tres vegades a Miami, sí.
Jo me'n sé d'un que deu estar bastant enfadat, Gonzalo, sí. Un saludo. I, bueno, i podem anar tirant. Tenim Michigan State, que ja hem comentat abans. No sé si vols fer algun comentari sobre... Jo, Texas ho deixaria per l'últim i que el Xavi vale. Ens expliqui bé. Vale, doncs, tenim... Oklahoma ja en parla. Missouri també. Missouri, bàsicament és per l'última jugada del partit. A veure si la tenim en vídeo. És una jugada supercuriosa. Diria que és la pròrroga. El jugador de... Mira, és aquesta jugada. És aquesta. Sí, a veure si la veiem en gran. I us fixeu, mireu el jugador que ha perd la pilota... Hòstia. Ara tirarà endavant. Aquí. Ara fa... Mireu, aquí no ho veureu. A la que està més a prop veureu com perd la pilota just a la línia. Ara. Perd la pilota. Sí. I li van donar com a fumble perquè de fet recupera la pilota. No té control de la pilota quan... I això era prorrogatius. Sembla que la deixi caure. Sí. I, bueno, recupera la pilota i res, xuta Auburn i... No, perdona, ja havia xutat, era... Sí, sí. Era per guanyar, ja. A mi això em recorda alguna jugada que he vist d'un running back que va fletxat cap a la end zone i abans de travessar la vertical de la línia, deixa anar la pilota. Allò que es pensa que ja està dins i la deixa anar. I dius, em dóna la sensació que l'he passat el mateix. Es pensava que ja estava i... La deixa caure. Sí, sí, sí. Jo crec que li arrellisca. Jo també, sí, és molt probable. I, bueno, però, anem a... Però sí, va ser la jugada curiosa de la setmana. Bueno, no, digue-ho bé, la jugada tonta. Ja està. També. Vale. Sempre n'hi ha una, és divertit. Sí, sí, sí. Sí. Però ja l'Albert s'ho ha passat bomba comentant aquesta jugada. Sí, sí. I ara ens toca Texas. Està en vermell, tot i anar taronja. Xavi, què ens vols comentar d'aquest partit? Pues, l'equip de... No, jo de Texas cap de setmana sé que l'equip de volei femení va guanyar per 3-16-0 a Oklahoma. Pues, és important saber-ho. A part d'això, no sé què més va passar. No sé. No, és el bo que té tenir ESPN Player, no? Que pots veure aquest partit. Sí, sí, sí. No, ja, doncs... Pues, bueno, van perdre contra els Red Raiders... a Texas Tech, amb un ambient brutal, una hostilitat tremenda, jo sentia per la ràdio i es notava l'ambient. I res, doncs l'any passat van tornar tots els fantasmes de l'any passat, van tornar tots de cop i a pirotonats, no? Unes segones parts lamentables, això és argumental, perquè no pots fer una primera part on sembla que te'ls emportaràs posats cap a Austin i que després la segona part fotis autèntica pena. L'any passat ja els hi passava, no? Això, oi? Si no recordo. Sí, sí. Clar, clar, són tots els fantasmes de les segones parts de l'any passat. No pot ser, a part, una defensa desapareguda totalment i l'atac que la segona part no existeix. I aquí jo sí que vull salvar Hudson Card, perquè també he sentit por ahí crítiques a Hudson Card i Hudson Card és el que és. Igual que no li pots demanar a un elefant que s'enfili a un arbre, tampoc li pots demanar a Hudson Card que faci segons quines coses. I Hudson Card va fer el que va poder sent Hudson Card. Però jo he vist el resum i a mi m'ha agradat força. En el resum, sí. I l'última jugada és molt bona, però l'última jugada... I Hudson Card... Mira, jo al final deia, Hudson Card no és que l'últim pas el donés amb el braç, és que el va donar amb el cor. És que el noi va fer tot el que va poder. No serà un tio que et faci big plays, no serà... O sigui, jo per això el salvo d'aquesta... És que no anem... Jo deia por ahí, és que no anem... No vull culpar ni molt menys a Card. Les segones parts són patètiques i la defensa va desaparèixer. No pots permetre que els Red Raiders et facin això, que et van fer. Que anaven guanyant 31-17 en algun moment, home. Bueno, era una de les coses que s'esperava a Evers, no? Que aquestes segones parts hi hagués més continuïtat i que fos més regular el joc de Texas. I per mi, Texas té el jugador més determinant ofensivament. I Bijan Robinson. Bijan Robinson és una meravella. És tremendo. Com talla, com el joc de cintura que té i després la velocitat. Vull dir, que si supera el segon nivell
No, per mi té tres jugadors que són aquests, Robinson, Worthy i Evers, que aquí no hi era. Sí, que... i Rashawn Johnson, que és el que suposa que és la terra, ni va quedar a donar una miqueta de descans a Bijan Robinson, perquè si no el mataran algun dia, perquè és que no para, ja ho he vist, mm. O sigui, és que no, és un no para i més quan tens la carta, no va fer res, el van saber parar. Llavors, clar, és que no pots estar així. No, Bijan és una passada. Ese no, és... Per mi, crec que torna a ser un... Ho hem parlat, crec, un running back de top 15. I tant. I tant, perquè és determinant. Jo crec que sí. Mm. Sí, sí, en molt fi. No, doncs, un disgust molt gran. Sí, no li farem... Explica més coses al Xavi, que ho està passant malament. Comentem, si voleu, ràpidament el... Sí, el top 25, no? Sí. Perquè el semàfor, bueno, està aquí, hem repassat ja tots els equips que teníem. Jo crec que sí. Llavors, doncs, deixeu-me que agafi el top 25, el tinc per aquí, o el tenia per aquí preparat. Em sembla que he tancat la pestanya, però la torno a obrir. Sí, si no, com a sorpreses, aquesta setmana del top 25 que has comentat tu de Miami, que ha perdut molts llocs, i l'altra sorpresa, Oklahoma, també. Oklahoma, que sí, ha caigut en picat i que no està Kansas. Què vol dir això? Kansas State sigue entrant, no? Crec. Sí, però Kansas les del... El pollo, la mascota. Sí, però... Aquí el tenia. Sí. Doncs el que comentàvem abans. Kansas va guanyar Duke, que, bueno, per mi és mereixia més entrar Kansas State després de guanyar el plafum. Que entrin les dues, si no dic que l'altra sí. No, però que entrin les dues. Doncs aquí tenim el... Es veu bé, no? He augmentat sí. El màxim que he pogut. Bueno, Georgia, Alabama, Ohio State... intratables, vull dir, no els pots treure d'aquí, no hi ha discussió. I jo crec que inclús l'ordre és el correcte. Aquí sí que podríem discutir, però Michigan, Clemson i USC per aquí, després, bueno, pujades de Tennessee, tres llocs, tots aquests aquí han, doncs, sota les pujades, dos llocs, tres llocs, i aquí veiem la primera hòstia, Oklahoma, 12 llocs avall. I la segona, Arkansas, 10 llocs cap avall, vull dir, són... Arkansas, que aquesta setmana juga contra Alabama. Exacte. Si perdre bastant... Sortirà del top 25, probablement. Sí. I aquí el que més content em fa a mi, Florida State, dins del top 25. A mi m'estan... Així com la temporada passada va ser UCF, que em va agradar, aquesta temporada Florida State m'està agradant molt. Aviam com segueix. Perquè, bueno, porta un 4-0, però bueno, ha jugat partits que ha guanyat bé i que eren importants. I ja veurem aviam com reaccionen amb equips com Clemson, i no recordo quin és el calendari que tenen després. I, bueno, Pittsburgh està per aquí, que està exactament igual. Kansas State ha entrat. Wake Forest ha baixat un, és a dir, no ha penalitzat massa. Minnesota per aquí, BYU igual. I, bueno, aquí Texas A&M ha pujat 6 llocs, Washington 3, Ole Miss tenim per aquí. Washington és un equip que a mi m'està agradant moltíssim. Bé. Bueno, si segueix així, pujarà. Té a Popenic, el Penix, que és el cubi que estava en Guiana, que es va relacionar. És un cubi escarrà amb molta qualitat i té armes ofensives. Sí, és molt divertit de veure Washington, també. Utah i Oregon, tot i haver perdut un partit, estan 12-13, el qual, doncs, diu molta cosa a favor seu. I, bueno, Tennessee, que ja hem comentat que està molt bé per aquí, també. North Carolina State, també, sí. El de Florida State, crec que ho vam comentar l'any passat, que dèiem que al final les Big House aquestes tornen. I jo crec que aquesta gent portava des dels temps de Jameson... Des del 2014, Jameson Winston, que tenien de Cubi, una miqueta restrença pel fang, però que tard o d'hora havien de tornar. Vull dir, i s'ho mereix. Vull dir, ja era hora que tornessin. Estar arranquejats i fent les coses bé. I competint la FC. Mm-hmm.
I, bueno, alguna cosa més que voleu comentar d'alguns equips? Que, algun equip que trobeu a faltar, que us agradaria o creieu? Igual que jo vaig comentar que m'agradaria veure els Seminoles la setmana passada i que no hi eren, encara ja hi són. Algun que creieu que hagués d'estar aquí dins i no hi és? Jo, Kansas, vull dir, van 4-0. L'any passat van guanyar dos partits en tota la temporada. L'anterior crec que en van guanyar un, o al revés. O sigui que és un... I en van 4-0, no sé el que els hi durarà, però com a mínim haver-los donat aquest reconeixement a un equip Big 12 com Kansas. Mm. No sé, vull dir, crec que s'ho mereixien. Sí, jo Minnesota, que he entrat, m'agrada. I, bueno, sí, Kansas State per mi s'ho mereixia més. I, bueno, a veure què tal li va a Kansas. I si pot entrar, perquè seria una sorpresa enorme. Sí. Contra qui juga a Kansas la setmana que ve? Sabeu? Pues, anem a mirar-ho. Anem a mirar-ho, perquè igual facilita l'enfrontament el fet de que guanyi i entri. Sí, sí. Minutos musicales. Doncs pues no els veig, igual està tenen... Bueno. No sé. Ah, no, sí, contra Iowa State, Iowa State. Doncs mira, ho tenen... Només que facin més de 12 touchdowns ja poden guanyar. Sí. Perquè sí. Amb els marcadors que fan les Iowas aquesta temporada, sí. Està una mica... Doncs bé, si voleu podem començar a comentar quins són els partits que a nosaltres ens convencen més de cara a aquesta setmana que comença... Bueno, que tenim aquest cap de setmana proper. Sí, tenim partit ja la matinada i jo... De dijous a divendres. Bueno, no, són ja... dos partits sí. Regionals. Exacte. Que és South Carolina contra South Carolina State. I després ve a Utah State. Contra Utah State. Dos aquí de Utah. Bueno, sí. Són cada partits... Sí, tots els partits haurien de ser pallisses, haurien de ser victòries fàcils per South Carolina i per BYU. Sí, i a part juguen a casa. Exacte. Vull dir, BYU està ranquejada, South Carolina no, però se li pressuposa més nivell que South Carolina State, amb la qual cosa, doncs, hauria de ser així. Mm-hmm. Després tenim partits també dissabte a la matinada del dissabte. I partits molt divertits, eh? El Houston, Tulane, el Middle Tennessee, que va guanyar l'altre dia a Miami contra sí. Texas San Antonio. És un equip divertit de veure. Sí, de la que us amolen. Boise State, que han fet fora el coordinador ofensiu, que està molt bastant malament, contra San Diego State, que és un bon equip. Però juguen al camp de Boise State. Sí, compta amb els ulls. Sí, jo això hi ha. I després, per mi, un dels partits més interessants és aquest UCLA contra Washington. Washington, sí. Crec que ha de guanyar Washington bé, perquè UCLA a mi la veritat és que no m'està dient res. Però bueno, serà una bona... Montoque Paraguay. Jo no he vist encara cap partit de UCLA aquesta temporada. Val la pena. M'ha sorprès molt que la línia de Washington només està a 3 punts. Jo crec que guanyaran de bastant més. Jo crec que també. Potser perquè UCLA juga a casa, no ho de saber. Sí, però no sé si heu vist l'últim partit d'UCLA a casa. L'estadi no arriba al 15%, 20% d'aficionats. Està buit. Tingueu en compte també la diferència horària, que juguen a casa a UCLA, i potser per això hem posat tota aquesta diferència tant. No, diferència horària no en tenen pràcticament. Amb... Sí. No, jo crec que és la mateixa. Tenen dues hores. Washington no. Està... No confongueu amb l'estat de Washington. Això és Washington. No? Això és l'estat de Washington, Washington? Si els Huskies, són els Huskies. Són els Huskies que estan a l'altre. Són els Huskies, són els de Seattle. Correcte. Se m'anarà la pizza. Doncs sí, estan a la mateixa zona horària, és veritat. El que passa és que de Washington passen de jugar al fred a al calor sí. Que hi haurà a la Califòrnia. Sí, correcte.
Pues no, i si no, algú matina, doncs mira, igual tenen encara aquest partit que comença a les 5. Sí. Però bueno, no és massa... Després, dissabte, partits que vulgueu destacar una mica de dissabte? Bueno, va, primera hora hi ha aquest Iowa Michigan, que a veure si la defensa d'Iowa pot molestar una mica de Michigan. No crec que sigui un partit amb tanta anotació com porta Michigan, perquè porta partits també és de 45 punts. Veurem. I el Kentucky, Ole Miss, jo crec que és molt bon partit. Jo crec que de partits de les 6 és el més interessant, possiblement, sí. No? Sí. Sí. Dos equips de la SEC rankejats sempre és interessant. Sí perquè després bueno, Oklahoma, TCU, Oklahoma, igual aquí pot aprofitar per recuperar una mica de prestigi. TCU l'altre dia el vaig veure un rato contra SMU i molt cuidado, TCU. Sí? Bastant correcte. Però no per guanyar Oklahoma, però em van agradar bastant. I el Minnesota Purdue pot ser un altre molt bon partit. Sí, i el Kansas State, Texas State, veurem. Aviam. Per la resta, no sé si hi ha algun partit d'aquests de les 6. No. Vull dir, bueno, hi ha un Navy Air Force. Sí, això sí. La gent que... Que li agraden aquestes coses. L'èpica militar. Sí. Mm. Sí, pot estar bé, però per la resta... Després ja ens anem cap a la franja de 8-9, a la va Arkansas. No? James Madison contra Texas State. James Madison, que és un dels equips que ha pujat. Vull dir, un equip que acaba de pujar a la FCS. I la veritat és que l'altre dia no hem parlat, però l'altre dia per mi és un verd contra Appalachian State. Brutal, gent, Madison, sèrio. Perdíem de, no sé si 20 i alguna cosa, quan acabar remuntant i líder de la Sun Belt, o sigui, important. Possiblement d'aquesta franja horària que pugui ser... Bueno, hi ha el Utah Oregon State, que també em genera bastant. A veure, jo veig favorit a Utah, però és veritat que Oregon State aquest cap de setmana van agradar moltíssim. Sí, aviam. I ja està, a les 9:30. Sí. Alabama, Arkansas, ja l'hem dit abans, que hauria de ser pallissa. Sí. Potser l'Oklahoma State de Baylor és el que pot ser un partit. Sí. Sí, Baylor aquesta setmana va demostrar perquè és candidat a la Big 12. Sí, sí. Van jugar a la final de la Big 12 l'any passat? Sí. Contra Oklahoma State. Ah, no, contra Oklahoma State o Oklahoma va jugar al final. No ho sé. Oklahoma, no? Sí, Oklahoma segur, però no sé si contra Estat. Crec que va ser Baylor, sí, sí. Baylor diria que contra Oklahoma. Em sembla que va quedar per sobre d'Oklahoma State. Sí, al final, sí. Bueno, i després també tenim un partit que el Miguel segur té gana, Florida State, Wake Forest. Sí, Wake Forest. Sí, estarà interessant de veure aquest perquè aquesta setmana aquests dos equips han fet un bon partit tots dos. Tot i que, bueno, Wake Forest va perdre contra Clemson, però va jugar bé i Florida State està jugant bé els partits que ha jugat, 4 victòries, però això jugarà. Serà interessant. Estan rankejats similars, 22-23. Jo crec que guanyarà Florida State, que juga a casa, però bueno, vés a saber. Estarà justet, aquest estarà justet. Sí, possiblement és el que jo vull que passi, dient que guanyarà Florida State, però sí, està... És... Possiblement sigui un dels partits més igualats que estic veient jo de moment en aquesta jornada. Sí. I després també, bueno, hi ha un partit de les 9:30, és un Toledo contra el Central Michigan, que a priori no té gràcia, però un partit que fan en directe pel NFL Network.
per la gent que tingui el Game Pass, és una bona manera d'apropar-se al college. O sigui, si algú del Game Pass i vol veure el Toledo Central Michigan, allà té les eines per veure. Curiós que facin aquest, em sembla, però bé. Sí, sí, sí. Però, sí. Està bé. Sí, poden fer el Michigan State Maryland, que és a la mateixa hora, però... Sí. Suposo que els drets de la tele... Clar, sí, la Big Ten, no sé, clar, clar, sí. L'Albert segur que veu el Interson... Ah, no, que és a North Carolina. No, no, contra Virginia Tech. Aquest... No, crec que el veuré el dia següent. Sí. No, no crec que pugui seguir jo. No. I d'aquest què? Voldreu veure Marshall o...? Aquí, d'aquests, no sé si us interessa algun partit dels que hi ha aquí, però semblen partits bastant normalets, bastant... Sí, no. No, n'hi ha cap que... No, que està tan dalt. Potser el sobre l'Alabama contra Louisiana, potser el que més em crida... Això ja és café per a los muy cafeteros, eh? Sí, això ja és per... Sí, vull dir, tindràs aquí partits que hem dit abans que encara estaran jugant, o sigui que sí. no paga massa la pena de veure'ls. Bueno, a la una hi ha un... El LSU sí. Auburn, tens? Sí, però sí, clar. El LSU Auburn i el Texas Cincinnati. A LSU Auburn fa 3 anys, bé, però ara... I després el Western Kentucky i Troy. Western Kentucky, la veritat, si no l'heu vist mai, ens hem saltat un equip de 70 punts per partit. Ens hem saltat un altre balasec important a les 10. Els Aggies contra Mississippi State. Hòstia, sí. Sí, sí, sí. Vull dir, clar, que la tanda de les 10 té coses xules. Que encara estaran els Florida State contra Wake Forest. Vull dir, aquella tanda té coses xules. Sí. I per mi, després de l'una i mitja, ja és el que és per mi el partit de la jornada. El Clemson, North Carolina State. Sí, correcte. Vull veure la defensa de North Carolina State davant Clemson. Vull veure Clemson si de veritat mereix estar al 5. Si guanya North Carolina State pujarà moltíssim. Tinc moltes ganes, la veritat. Tu creieu que si Clemson guanya North Carolina State pot arribar a treure-li el 4 a Michigan? Bueno, depenent de lo que faci Michigan. Michigan contra qui és? Michigan jugava contra... Qui jugava? Si ho he vist jo abans. Contra Iowa. Ah, sí, contra Iowa, exacte. Sí. No està arranquejat, home, de guanyar el número 10 a guanyar un no arranquejat. Sí, però vull dir que... Bueno, depèn com guanyin. Sí, exacte, també depèn com guanyi. Clar, depèn com guanyi cadascú. Si guanya, però guanya justet, pot afectar. Si guanya com aquesta setmana, no haurien. I Clemson guanya bé, no haurien d'estar als quarts. O encara que tots dos guanyin just, crec que Clemson hauria de passar per sobre per un tema de rànquing de rivals. Sí, sí. I el Texas West Virginia... Què s'espera aquí, Xavi? Què s'espera aquí? Aquí en principi... Home, jo a Texas hauria de guanyar bé. Molta sort, no? No dic de pallissa. No, jo... Bueno, depèn del que... Però jo intento quedar-me, el que passa és que després m'adormo. Però... hauria de... Texas, no de pallissa, però s'hauria de guanyar. Ja està. La primera part la guanyem segur. La segona ja veurem. És el vostre repte, no? Sí, sí. Sí, després, a mi el que més em queda l'atenció és el de Pittsburgh. D'aquesta tanda, bueno, de per aquesta hora, perquè tots aquests d'aquí... Bueno, tenim Duke i Virginia, que sembla més el que diem sempre, un partit de bàsquet, no? Sí, sí. I bueno, i després, si algú s'aixeca una mica d'hora, hi ha l'Stanford Oregon, que comença a les 5. Sí, bon partit, eh? Sí, sí. I inclús el de USC, aviam... Bueno, realment serà ben fàcil, sí. Si vols veure USC, vale, però
però sí que aquest de Stanford a Oregon pot ser interessant, tot i no està Stanford ranquejada. No, no, estar... Stanford... No està gaire bé, Stanford. Però... Haurien de ser dos aparents pallisses, però... És hora. Aquesta ha estat la setmana dels upsets, vull dir, qui saps sí. La que ve, clar. Però, bueno, i si algú... després diumenge hi ha un altre partit. Sí, és veritat. Coincideix amb un NFL, molt estrany, però... Ja. Bueno, hi ha partits, ho llegia abans, hi ha partits que s'han mogut per un tema d'un huracà que hi ha a Florida. I potser és un d'aquests, eh? Sí, perquè és Florida la local. Sí, exacte. Vull dir, n'hi ha que s'han mogut d'hora i n'hi ha que s'han mogut de dia. I crec que aquest és un dels que s'ha mogut de dia. Ara quan han dit, ostres, ja aquest dia, he dit, ostres, és veritat, que hi ha hagut moviments. O sigui que és molt possible que sigui aquest un d'ells. Molt bé. Algun altre partit que se'ns hagi saltat, igual que el Xavi abans ens ha estirat a les orelles per... Crec que no. Que ens havíem saltat aquell. Sí, és que és el que li passa a la gent, que diu que n'hi ha tants que no sap per on començar. Sí, sí. Bueno. Precisament, si a nosaltres ja ens costa fer el menú que traiem els dijous o divendres, que últimament ens està costant bastant posar-nos d'acord, sí. Imagina't gent que no segueix massa el college. És bo que ens costi posar-nos d'acord perquè vol dir que hi ha partits superinteressants tal, i que cadascú li agrada a uns, uns altres. Sí, jo me'n recordo l'estrès que em provocava això quan vaig començar a seguir college, que veia aquí a la pàgina d'ESPN tots aquests partits i deia, hòstia, però que miro. No, és complicat. És complicat. Però bueno, nosaltres intentem ajudar-vos i donar-vos tant a priori com a posteriori consells sobre quins partits veure. Vull dir, a priori us comentem quins ens sembla a nosaltres que poden ser interessants pel fet de que juguin equips que ho estan fent bé o que siguin partits que puguin ser ajustats, que no siguin pallisses com aquesta setmana l'Alabama Vanderbilt, que ha sigut no sé quan a 3, ja no me'n recordo. I després el mateix a posteriori, si algun que no es preveia que fos interessant o ajustat o estat, doncs també us ho comentem. Llavors, doncs, és una de les, diguem-ne, un dels objectius d'aquest programa, el fet d'ajudar-vos a, doncs, a que entreu, de portar-vos al nostre terreny i que pugueu, doncs, veure partits ajustats i els gaudiu com els gaudim nosaltres. Estem ja al final del programa. Albert, Xavi, alguna cosa que vulgueu comentar abans d'acomiadar-nos? No, en principi, diguem que el plat fort de college ja ha començat, que és a partir de la week 4, i que, bueno, que ara mateix hi haurà una sorpresa. Que ja ho hem vist que aquesta setmana, del 4 encaixat a l'11, han guanyat o perdut per una mutació. Sí, sí. I que pot passar qualsevol cosa. Correcte. Jo estava a la part que ja portem un terç de la regular. No començava a dir això, Xavi. No començava a dir això. Ah, pots dir que només s'han jugat 4 partits. Sí, Xavi, ara ja... Ja, no, va, vinga, que Texas venirà amunt, home. Vinga. És que clar, ara comença el bol, igual et dic, clar, ara comença tot això perquè... Clar, sí, perquè al final competició regular és... Octubre, novembre. Sí, sí. Mitjans de desembre, que ja fan les finals de conferència. Exacte. Sí. I després les bowls. I després les bowls. Sí, sí. Llavors, clar, que ara és la millor època de l'any. Que ara és la millor època de l'any, en veritat. O sigui, estem a la millor època de l'any. Exacte. Sí. Sigues positiu, Xavi. Sí. Molt bé. Doncs, bueno, Xavi, Albert, gràcies per estar aquí i poder fer el programa entre els tres. I a vosaltres, doncs, esperem que us hagi agradat el programa. Òbviament, el de sempre, comentar-vos, doncs, aviam si us subscriviu, amb Amazon Prime, que ens ajuda, doncs, a poder tenir les eines que fem servir per preparar tot el material gràfic que fem i el gravar els programes, tant aquest com el dels companys d'NFL, com els companys de Dragons. I, bueno, recordar-vos que us traurem el menú dijous o divendres, en funció del que ens costi o no d'arribar a un acord. I, bueno, el que hem comentat, esperar que us hagi agradat el programa i us el facilitarem per iVoox i per YouTube
per si doncs, voleu escoltar-ho amb anant a treballar en el metro o al tren o després veure la YouTube perquè us va millor. I, bueno, doncs ens veiem el dimarts de la setmana que ve. Esperem que gaudiu del cap de setmana amb tots els partits que hi ha. I, bueno, nois, fins al dimarts que ve anem parlant. Vinga, bona nit. College a SAC, el teu podcast de futbol americà universitari en català. Busca'ns a Twitter a @collegeasac.